Tapar i donar-los menjar? Quants pans teniu? Aneu a mirar-ho. 5 i 2 peixos. Els va manar que tothom s'estirara sobre l'herba verda, distribuïts en grups, i la gent va seure en colles de 100 i de 50. I ell agafà els 5 pans i els 2 peixos, alçà els ulls al cel, pronuncià la benedicció i trencà els pans, i els va donar als deixebles perquè els repartiren. I dels 2 peixos també en va fer parts per tothom. Tots van menjar fins que quedaren assaciats. I després van recollir 12 cistelles plenes de trossos de pa i també dels peixos. 5.000 homes eren els que van menjar aquells pans. I tot seguit va manar els deixebles que pujaren a la barca i que anaren davant cap a l'altra riba, a Betsaida, mentre ell acomiadava la multitud. Després d'acomiadar-los, es retirà a la muntanya a pregar. Arribat al vespre, la barca es trobava enmig del llac i ell tot sol en terra. I veient que havien de fer grans esforços per avançar remant, perquè el vent els era contrari, cap al final de la nit se'ls acostà caminant sobre el llac i anava a passar-los de llarg.